Caldes adaptarà els espais públics a les altes temperatures causades per la crisi climàtica, garantint espais d'ombra en zones on actualment no n'hi ha, com la plaça 1 d'Octubre, el Parc de la Bolera o el Parc Infantil del Passeig del Remei, entre d'altres. Així ho ha aprovat aquest dijous el ple de l'Ajuntament a propòsit d'una moció presentada pels grups d'Ara Caldes i el PSC, que ha rebut el suport de totes les forces polítiques excepte el PP. El text també preveu crear una xarxa de refugis climàtics per facilitar espais on refugiar-se de les altes temperatures, socialitzar i poder realitzar activitats durant l'estiu. I activar el protocol al complex esportiu municipal Les Cremades, perquè quan l'Agència de Salut Pública de Catalunya emeti el comunicat de fase 2 per calor, la piscina pugui ser gratuïta pels infants menors de 10 anys, els majors de 65 anys, les dones embarassades i persones amb discapacitat. A més, es demana a la Generalitat climatitzar els centres educatius i a l'Ajuntament fer les inversions necessàries per climatitzar les escoles bressol. La portaveu del PSC, Carla Millán, ha apuntat que es tracta d'una proposta important des del punt de vista social, ja que, segons ha dit, no tothom es pot permetre tenir un aire condicionat o un ventilador a casa. Joan Duran, d'Ara Caldes, ha afegit que es tracta de mesures pel benestar de tothom. Laia Cuscó, d'Esquerra, ha recordat que el museu, les cases dels mestres i la biblioteca són espais climatitzats que estan oberts no només quan hi ha onades de calor. El ple també ha aprovat un tràmit burocràtic més per avançar en el futur equipament sociocultural que s'ha de fer a l'antiga escola del Carme. S'ha aprovat per unanimitat l'ampliació d'usos i l'ordenació de volums. Això inclourà els usos docent, sociocultural, esportiu i recreatiu i d'habitatge dotacional. El regidor d'Urbanisme, Jordi Martín, ha explicat que l'equip guanyador del projecte arquitectònic ja hi està treballant i que el projecte estarà redactat abans de finals d'any. La sessió ha servit per aprovar els festius locals per 2024, que seran la segona Pasqua el dia 20 de maig i la Festa Major el 14 d'octubre. A més, s'ha donat compte de la xifra d'habitants a dia 1 de gener, que és de 18.109 persones.